dies. Sí. I continuarem parlant-ne. Sí, una mica perquè això s'ha d'aclarir, perquè si no es pot, d'alguna manera es pot, no sé, un es pot confondre, no? A veure. Jo voldria fer una mica d'història perquè ho situéssim una mica en el seu marc, tot això. I perquè el que passa és que la mort de mare i la maternitat no es pot separar en absolut de la idea del fill, no? Una cosa no la podem en absolut separar de l'altra. I el que veiem que destaca en la història de la família occidental és sempre el poder del pare que acompanya a l'autoritat del marit. Veiem, per exemple, i només farem unes breus pinzellades per situar-ho, ens trobem que, per exemple, a la Índia el cap és sempre de la família el pare, i la família està pensada com un grup religiós, on aquest pare és l'encarregat de vetllar per la bona conducta de les dones i els nens, i davant de la societat ell n'és l'únic responsable. És a dir, el pare té el dret, i marit té el dret absolut de jutjar i de castigar. A la Índia, això. Sí, que és una mica dels testimonis més antics que tenim. Ens n'anem a Roma, del que una mica tots en som fills, i veiem que la dona conserva tota la condició de menor, una situació que és quasi igual que la dels seus propis fills, no? I Ciceró, per exemple, ens explica que el pare tenia sobre el fill el dret de vida o mort, de castigar-lo segons el seu caprici, de fer-lo fuetejar, de condenar-lo a presó i, si volia, d'excluir-lo de la família. I llavors ens trobem amb l'arribada de Crist, que és qui ha influenciat més en tota aquesta idea de la família. Crist fa el següent, proclama, guiat per un principi revolucionari en aquell temps, i jo penso que encara ara, és a dir, el principi de l'amor, que l'autoritat paterna no està establerta en interès del pare, sinó en interès del fill, i que l'esposa mare no és l'esclava, sinó l'acompanya. Ara bé, malgrat tot això, apòstols i teòlegs han traït molt aquest missatge, i en algun aspecte sí que canvia a partir d'ella la situació de la dona i del fill, però molt poquet. Teòricament, en tot cas, no? Llavors ens trobem, arribem a l'edat mitjana, fent uns trets molt... Sí, uns passos molt gegants. Sí, i veiem que en aquell moment aquest poder paternal està moderat una mica per la mare i per algunes institucions socials. Ara bé, passa una cosa en aquell moment, que el desenvolupament del dret romà paralitza tota aquesta influència liberal que estava donant el cristianisme. I llavors arribem al segle XIV i XVI i es tornen a retallar una mica els drets de la dona i els drets de l'infant. I llavors ens trobem del XVI al XVIII que l'autoritat paterna torna a sorgir junt precisament amb l'absolutisme polític. Emília, aquest tema que ens estàs comentant també és influenciat per la llei del pèndol, que surt molt sovint, és a dir, que d'un costat se'n va cap a l'altre i al llarg de la història està una època cap aquí i una època cap allà. No, jo diria que no és ben bé així, ni molt menys, sinó que el pèndol sempre ha estat bastant en un costat i quan el pèndol ha volgut anar cap a l'altre, quasi no l'han deixat. És a dir, que no hi ha acabat d'arribar mai. No hi ha acabat, més aviat ha retrocedit, no? Però el que veiem sempre a lo llarg de la història, quasi fins avui, és que aquest marit encara conserva sempre, per exemple, el dret de pagar-li a la dona i, malgrat les paraules de Crist sobre la innocència infantil, la sort dels nens era molt pitjor que la de les seves mares. Llavors, una mica voldria fer referència a com s'ha considerat el nen a lo llarg de la història també. A veure. Quan, per exemple, parlem de nen, associem automàticament una paraula, que és la educar, educació. Nen, educació, sembla que va quasi lligat. En Joan Manuel Serrat amb una cançó, en comptes d'educar, diu domesticar. Sí, molt acertadament. I llavors, què passa? Educació. Educació ve del llatí educare, no? I què vol dir educare? Diu que és redreçar allò que puja tort i mal format. Anem pensant una mica, no? Llavors passa una cosa que ha estat realment nefasta
per aquesta evolució social de l'infant. I és que qui ha col·laborat més de formar la idea que la família i la societat en tenia del nen va ser Sant Agustí, que durant moltíssims de segles és el que ha influenciat més amb la, diríem, amb la pedagogia que es donava en aquells moments. Per exemple, jo vull, això sí que vull llegir la descripció tal com la fa ell amb un llibre que es diu La ciutat de Déu. Diu exactament: de seguida que neix el nen és símbol de la força del mal. És un ser imperfecte agobiat pel pes del pecat original. I llavors descriu el nen de la següent manera: és un ser ignorant, apassionat i capriciós. I si el deixéssim fer el que li agrada, no hi hauria crim que no executés. Aquestes són paraules de Sant Agustí. I què opines d'aquest tema? Perquè bé, aquests crims es cometrien per una persona, diguem-ne, sense educació? És que és una altra la idea. La idea és que el nen és el símbol de tot mal, no? Llavors ja se l'ha de mirar d'aquesta manera. Llavors, fixa't que acusa el nen de greus pecats i el condemna d'acord amb les normes dels adults. I diu, en un altre context, no és doncs un greu pecat desitjar cobdiciosament el pit de la mare plorant? Si jo ara desitgés amb aquest delit un aliment adequat a la meva edat, tothom em faria burla. I així doncs és un delit maligne. Fixa-t'hi tu que per aquest Sant Baró resulta que la redenció passava per lluitar contra la infantesa. I diu en un altre moment: la naturalesa del nen és tan corrompuda que la tasca de corregir-lo serà costosa. Fixa't que amb aquesta frase el que està, doncs, d'alguna manera ja avalant i justificant són totes les amenaces, totes les pallisses, totes les palmetes que rebran els nanos durant segles i segles. I si pensem que el pensament de Sant Agustí va ser el pilar d'inspiració i la guia durant molts de segles en la història de la pedagogia, i si pensem que fins al segle passat els pedagogs eren quasi sempre mestres de teologia que recomanaven als pares que siguessin freds i distants amb els seus fills. És a dir, podem constatar com aquest pensament inclús ha estat influenciant fins als nostres dies. Llavors, tenim només una altra perla, que és la del nostre Lluís Vives, que va ser el preceptor i podem dir-ne que el pedagog de la filla dels Reis Catòlics, que només diu: obligueu els vostres fills per mitjà de cops, càstigs i plors, per millorar-li el cos i l'enteniment. I un altre pedagog... Això és un collar de perles, eh? Sí, de perles preciosíssimes. I un altre pedagog del segle XVIII, aquest francès, deia el següent: la condició infantil és la més vil i abjecta de la naturalesa humana després de la mort. I una ultíssima perla: en un pensionat de nenes a Port-Royal, en el segle XVIII, a nenes a partir de 4 anys, quan es despullaven i es vestien, se les feia dir aquesta oració: reconec, Déu meu, que la necessitat que tinc de vestir aquestes robes és una prova de la corrupció que he heretat dels meus primers pares. Ens has deixat una mica esturats, eh? És que ens hem de fer una mica càrrec de que aquest pensament ha estat el pensament fins fa només un segle o un segle i mig. I cap on caminem ara? Ara caminem cap a un altre lloc, però si pensem que encara a l'edat mitjana i més enllà l'Església havia de condemnar l'abandonament dels nens perquè era algo que es feia contínuament. Ara bé, que davant de la misèria que hi havia en aquells moments, resultava que no el podia condemnar, malgrat que volia,
per restringir l'infanticidi, és a dir, es mataven molts fills. I llavors, per evitar matar-los, literalment... S'acceptava que fossin abandonats. El que els feia és que fossin abandonats, eren abandonats en un lloc ben aïllat i allà morien, el qual era una hipocresia perquè era exactament el mateix, no? Llavors, el que ens endurem i el que una mica volia remarcar és que la societat, fins fa un segle, segle i mig, era una societat sense amor. I on, per exemple, i això ens porta cap a aquest amor i cap a aquest instint de mare, l'elecció de parella, per exemple, l'elecció de parella no intervenia per res, ni l'amistat ni la tendresa. És a dir, els condicionants d'una dona per casar-se era que havia de ser de la mateixa condició social que el marit, que tenia una dot, ser virtuosa i ser treballadora. No hi havia festejos llargs, es signava el pacte i ja estaven casats. Llavors, què passava? Quins sentiments es podien tenir cap a aquell desconegut o desconeguda que fins fa pocs dies mai se li havia dirigit la paraula i que ara ja era la parella per sempre? I quins sentiments es podien tenir del fruit d'aquell home que en algun moment podia caure bé, però normalment era un home per obligació? Quins sentiments es podien tenir? No sé, és facilíssim imaginar que els nostres avantpassats varen ignorar ben bé el que era la mort el dia de la boda. Jo recordo, i això és com una anècdota personal, que jo tenia una àvia que va veure abans de casar-se l'avi 7 dies. El va conèixer i en 7 dies la varen casar. Una setmana. I això no fa tantíssims d'anys, no en fa ni 100. O sigui que qualsevol temps passat no va ser millor. Ni molt menys. I possiblement seran millors els que vindran. Jo penso que sí. Sortosament. Tu fixa't que la prova de l'absència d'amor era el poc dolor que hi havia a l'ocasió de la mort del cònjuge. Hi han 3 dites que són també 3 perles que les he volgut avui portar aquí. I es deia el següent: l'home es fa ric amb la mort de la seva dona i la vida del seu cavall. L'altre era: el dol per la morta dura fins la porta. Déu-n'hi-do. I el tercer era: l'home té 2 dies bons en sa vida, el dia que es casa i el dia que l'enterra. Caram. Sí. És molt fort, això. De tot això, és a dir, amb tots aquests condicionants, quina quantitat d'amor podia haver-hi en les famílies entre els homes i les dones, de les mares cap als fills, producte d'una situació absolutament imposada. Llavors, només he volgut fer aquesta pinzellada i remarcar que l'absència d'amor com a valor familiar i social en la història abans del segle XVIII-XIX era total. Això no vol dir que no hi hagués parelles que s'estimessin. Sempre hi havia casualitats, no? Però no era la norma. No era la norma. I llavors, una cosa molt important, que el que ha dominat a lo llarg de la història fins fa ben poc és que en les relacions de família existia la por i la tendresa no existia per res, estava absolutament ausent. I en aquest clima és on a mi m'agradaria situar l'actitud maternal. És a dir, el destí de la dona i del fill sempre eren la violència i la severitat. Quina quantitat d'amor podia haver-hi aquí? Punts suspensius. Continuarem la setmana vinent. Emília Ros, gràcies per venir i passar fred una estoneta amb nosaltres a la Devesa. Adéu, bon dia. Adéu-siau. Els matins de Ràdio Cadena es posen en contacte ara amb Emília Ros, a qui saludàvem ja fa uns minuts. Bon dia, Emília. Bon dia. Aquest és un espai que condueixes i que en aquestes últimes setmanes ha estat dedicat a parlar de l'amor de mare. Sí. I fins i tot has arribat a qüestionar l'amor de mare, a vegades, des d'un punt de vista històric o psicològic. Bé, jo, donat que aquest és un tema molt delicat, ja saps que procuro solament anar dient hola, adéu i poques coses més. Recordar que el nostre telèfon 20 50 33 és connectat, com sempre, i que si algú vol fer alguna consulta, doncs ho pot fer-ho, que no se n'estigui. Per on anem avui? Avui continuarem perquè realment aquest tema encara ens donarà per
per diversos programes. Una mica resumirem i intentarem dir als nostres oïdors, com la setmana passada, parlàvem una mica de la consideració que ha tingut la dona i el fill a través de la història, no? I com el poder ha sigut tot tal del pare i del marit, no? Parlàvem, doncs, per exemple, que en l'antiga Roma el pare tenia sobre el fill inclús dret de vida o de mort, que d'alguna manera amb l'adveniment, doncs, de Crist això podia semblar que s'havia arreglat una mica, perquè realment Crist va donar el missatge totalment al revés. Va dir que el fill no estava en funció del pare, sinó que era el pare el que havia d'estar en funció del fill. De la mateixa manera que la celebèrrima frase de no et dono esclava sinó companya, però que això realment a través de la història s'ha aplicat molt poquet. És a dir, una cosa és Jesucrist, l'altra és la seva església. Sí, i l'aplicació que s'ha fet, a part de que la doctrina, el missatge de Crist ha influenciat, evidentment, tota la cultura d'Occident, absolutament tota. Bé, i dèiem... Doncs, perdona, sí, Emília, no digues. has fet una mica de recapitulació sí, una mica. de setmanes anteriors, i abans d'entrar en matèria nova podríem atendre la trucada telefònica que en aquests moments tenim a l'altre costat de la línia. Sí. Hola, bon dia. Bon dia. Des d'on telefona? D'aquí de Girona. Endavant amb la seva consulta. Bueno, no sé si deu ser sobre això. És que volia fer una consulta que fa dies que vull mirar. No sé, amb un habitatge, a veure si es podia tenir gossos, no sé si... Escolti, a veure, vostè vostè on truca? Em sembla que no anava per nosaltres la pregunta, que... Estem fent un espai de psicologia en aquests moments. Ah, perdona, és que saps què passa? Que l'he posat ara mateix i he sentit que dèieu que per consultes... Sí, però... I em sembla que era com fèieu abans aquell programa, te'n recordes? Sí, però fem una altra hora. Una altra hora, això. Vale, doncs perdoneu, Estàs perdonat. Coses que passen, Perdona, Emília. A vegades ens colen les trucades. És evident que tots ens podem equivocar, no? Endavant. Molt bé. Perdó, es tracta d'un espai de psicologia i estem parlant de l'amor de mare. És a dir, que si algú vol parlar de l'amor de mare, doncs que ho faci. Estem parlant del gènere humà. Endavant. Sí, doncs dèiem que precisament les idees polítiques han influenciat molt, diríem, amb aquesta teoria d'estimar o no estimar els fills i què s'havia de fer. Només una mica per acabar de rodonir, vull donar tres pinzellades brevíssimes. I és, per exemple, ens trobem a França, ens trobem amb una estadística de l'any 1780, només fa 200 anys justos, i 200 anys en la història és abans d'ahir, on a París, de 21.000 nens nascuts, només 1.000 són criats per les seves mares. 1.000 són alletats per una dida a la pròpia casa, i els altres 19.000 van tots a ser criats lluny de la mare a casa d'una dida durant 3, 4 o 5 anys. És a dir, que la dida estava institucionalitzada. Sí, en aquells moments, però la dida que un podia tenir a casa seva ja era una cosa important. La desgràcia era que normalment tots aquests nens, aquests 19.000, vegem el que representen, anaven a casa d'una dida on no s'hi tenia cap tipus de control. I de vegades eren dides que criaven 3 i 4 fills alhora. Imaginem amb unes condicions absolutament infrahumanes. Després tenim una altra pinzellada només. Un historiador anglès ens explica també aquest segle i dona el testimoni del fundador d'un hospici que estava absolutament astorat, esme perdut, davant les mares que abandonaven els seus nadons moribunds als carrers o en els llocs de les deixalles on es podrien. Això en l'any 1730. Només fa 200 anys d'això. Això era un costum. Només vull recordar com parlàvem de que en el segle XIII i XIV l'Església no s'atreví a posar lleis més fortes contra l'abandonament que els pares feien dels nens. Els abandonaven en un lloc aïllat i allà morien. Hi havia molta misèria, hi havia evidentment, moltes malalties, i no existien les vacunes, no existien els adelantaments, però el número de nens que morien era tan terrible que no ens ho podem explicar solament perquè aquests nens tinguessin malalties, sinó que precisament a l'abandó que feien la majoria de mares d'aquests fills ens donen
aquestes tan terribles de mortandats, no? Aquestes xifres tan terribles de mortandats. Llavors, és clar, si observem l'evolució d'aquestes actituds maternals, podem comprovar que l'interès o la dedicació pel fill, el que podem veure és que es manifesta o no es manifesta, i que la tendresa existeix o no existeix. I veiem que les diferents maneres d'expressar l'amor maternal passen del més al menys, i de vegades passen per al res o al quasi res. Però això és molt fort, Però és que això són realitats, vull dir, són coses escrites, no són invencions. Ara bé, tu em dius que això és fort. Llavors, jo he portat avui aquí, no vaig a parlar ja de fets històrics, de coses que ja, doncs, en els llibres, i que tots els historiadors i tots els estudiosos ho poden anar a buscar i trobar, sinó de coses que passen avui a casa nostra, i jo porto uns quants casos que els diré molt en síntesi, casos viscuts per mi. A veure, millor dit a sentir. Un cas, primer cas, una nena de 4-5 anys que viu, doncs, amb els seus pares i amb els avis materns. Aquesta àvia materna és una dona alcohòlica i aquesta dona sotmet aquesta nena a tortures físiques i psicològiques del tipus de, doncs, agafar un ganivet, posar-li al coll i dir-li ara et vaig a matar, tal qual. I després, doncs, dir-li no, si jo t'estimo molt. Escenes en les que l'àvia intenta escanyar aquesta nena, la intenta tirar per al balcó, la mare ho està presenciant i no fa res per treure-la dels braços de la seva àvia. Això repetidament, és a dir, no una vegada, sinó... Això repetidament. Aquesta nena avui dia és una noia ja gran, d'uns 20 i pico d'anys. Evidentment ha estat en tractament des de que la van poder arrencar dels braços de sa mare, si en podem dir braços, no? I aquesta nena, el que vull dir és que el seu trauma més gran, nena, dona avui ja, el seu trauma més gran no és ja tant el recordar que això ho té d'una manera vívida i que no la permet viure gaire tranquil·la, les escenes d'horror passades, sinó que és que ella demanava ajut a la mare i la mare no venia a ajudar-la. I aquest trauma com es tradueix en el seu comportament com a adulta? És a dir, en què li afecta, a part de la por aquesta que evidentment ens comentes? En aquests moments, aquesta noia continua en tractament. Vaig a dir que va haver d'estar en tractament des de llavors, des dels 6 anys, en èpoques que n'ha tingut i altres que no. Aquesta és una noia que es desenvolupa, doncs, bé en la seva vida, però que es va traduir en un moment determinat perquè totes aquestes coses eren tan doloroses que ella no les volia recordar ni les podia recordar. Llavors es va traduir en un moment determinat en un tipus de deliris auditius, on sentia sempre, doncs, unes veus que li deien ara et mataré, bueno, etc. Una sèrie de coses d'aquest tipus. Això. Un altre cas. Un altre cas. Una nena apallissada quan tenia 1 any, que si l'àvia, en aquest cas va ser l'àvia al revés, si l'àvia materna no la treu dels braços de la seva mare, l'hauria matat. Va estar ingressada 8 dies en l'hospital clínic. Aquesta noia, avui dia, és una persona gran, no? Un altre cas. Una nena abandonada per la seva mare a casa de la seva àvia quan tenia 1 any. Durant 14 anys no dona senyals de vida aquesta mare, i quan la mare calcula que aquesta nena té 14 anys, la va buscar, malgrat que la nena no se'n volia anar de casa de la seva àvia, perquè literalment no coneixia la seva mare, i se l'emporta perquè ja era bona per treballar. Un altre cas, una mare soltera, té un fill, el deixen a la maternitat, cada 6 mesos el va veure, perquè abans hi havia una llei, desgraciadament, que va durar masses anys, avui ja s'ha tret, en el que si la mare cada 6 mesos li feia una visita en aquell fill, ni que fos fer acte de presència, ja no li podien prendre, com si el fill fos una cosa. Anava a dir, bueno, aquesta cosa és meva i jo la continuo vigilant. Aquesta nena va ser donada amb custòdia, que no amb adopció, a un matrimoni. Quan aquesta nena té 14 anys, la mare va a reclamar-la
i la reclama perquè ja tenia edat per treballar, evidentment. Aquesta nena s'escapava per anar a veure els seus pares, els que ella deia que eren els seus pares. Doncs s'escapava de casa. Aquesta nena és una dona avui dia casada i encara avui porten els seus fills a veure els avis, els que ella diu que són els seus pares, perquè aquella mare, bé, si allò era una mare, deixem-ho. Però, Emília, tot això són casos que podríem denominar aïllats, sí, no? No, aquí volia anar perquè em vull dir uns quants més. Només un pare alcohòlic torna de matinada, obliguen els seus fills a aixecar-se, els desperta i els obliga a ballar per la casa. En tenia 5 de fills. La mare mai deia res ni protestava. Una altra mare, un altre cas. Una mare casada amb un home també alcohòlic que obliga a una nena de 6 anys a anar contínuament amb el pare per contar-li els gots de vi que beu i així és obligar-lo a que no en begui més. És a dir, tira tota la responsabilitat d'aquell pare sobre aquella nena, a part de quina imatge de pare li dona. Una altra mare, un altre cas. Mare que dona la culpa a la seva filla de la seva separació per la simple raó de que va néixer nena. Era una casa que esperaven un hereu i com que va néixer nena, descarrega sobre ella tota la responsabilitat de la seva separació. I a l'últim cas, vaig a dir, molt ràpid, una mare que obliga en el seu nen de 10 anys a demanar caritat cada dia, li ha de portar 1.000 pessetes diàries, estic parlant d'un cas de fa 7 anys. O sigui, 1.000 pessetes de fa 7 anys. Sí, senyor. Li havia de passar i, si no li portava, pallissa. Aquest nen es va escapar, va anar a parar en una casa i a partir d'aquí va venir tota la cosa judicial que va fer que aquesta dona se li traiessin tota la custòdia dels fills. Ara bé, el que vull remarcar de tot el que estic dient és que se'n podria dir que potser això passa, per exemple, en famílies d'immigrats, que doncs les idees no estan tan evolucionades i que les coses sembla que haurien de ser d'una altra manera. Doncs jo haig de desencantar els meus oïdors i dir que tots els casos dels que he estat explicant són famílies catalanes, excepte 2. És a dir, i famílies que estan d'alguna manera considerades com a gent normal, doncs gent treballadora, gent normal, i alguns dels casos dels que he inventat, gent d'una posició social bastant elevada. No m'estic referint a Girona, parlo de Catalunya, en general. Així podríem treure com a conclusió que l'amor de mare no és una qüestió natural, sinó una qüestió, diguem-ne, cultural. Entenem per cultura l'educació, les circumstàncies, etc etc. Una part sí, perquè realment després hi ha tota la cosa del sentiment, no? Hi ha tota la cosa del sentiment, que ja en parlarem la setmana que ve. Però sí que moltes vegades, moltes dones tenen fills i, diríem, se senten obligades a estimar-los, perquè se'ls ha d'estimar. Però en realitat, llavors el que fan és, per sota mà, venjar-se una mica d'aquesta obligació que els hi ha imposat la societat perquè és mare, l'ha d'estimar. I l'amor no es dona per un instint, es dona per unes altres raons de les que ja en parlarem. O sigui que la setmana que ve continuarem parlant d'aquest tema amb Emília Ros, que cada divendres és amb nosaltres per estar comentant aquests temes. Ara són 2:03 i segueix el nostre programa. Gràcies, Emília. Bon dia. Adéu-siau. I ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, Els divendres, en aquesta segona hora, parlem de psicologia. Emília Ros, bon dia. Bon dia. En aquestes últimes setmanes hem parlat de l'amor de mare.
I potser ens has desmitificat una mica l'amor de mare, o no? Bé, hem donat una sèrie de dades històriques i objectives i una mica que cada un tregui les seves conseqüències. Però, és clar, tot el que és humà no hi ha res mític. És humà i prou. I de què ens parlaràs avui? Avui continuarem a veure si una mica podem tancar aquest tema. Jo els hi portava als meus oïdors una sèrie de respostes que varen donar en una enquesta que es va passar, una enquesta secreta en què no s'havia de dir ni el nom ni res de tot això, a mares que s'hi van prestar, no? I les llegiré textualment perquè, bueno, pensin una mica. La primera resposta, una de les respostes, diu: els fills són pesats, et mengen la vida. L'altra resposta: hi ha dies que no sé el que donaria per no tenir-los. Els mataria a tots. Una altra: durant molts d'anys només vaig viure per al deure. Ja ni sabia el que m'agradava. Viure per mi mateixa penso que deu ser una cosa molt bona. Una altra resposta: estic xuclada per als meus fills. Molts de dies estic farta i voldria estar sola amb mi mateixa. Una altra: de vegades estic tan agotada que l'únic que em priva de pagar-los és saber que no guanyaria res, que seria pitjor. Una altra: una mare és una vaca lletera a la que s'està munyint contínuament fins a l'agotament. Una altra: els meus fills m'han xuclat, ja no queda res de la meva vitalitat. Una altra: qui no ha passat no pot imaginar-se el que és aquesta exigència permanent. El meu únic consol és que els meus fills un dia seran pares. O sigui que el seu únic consol és la venjança, no? Exactament. Un altre diu: ja no sabia ni el que m'agradava. I un altre diu també: per res del món tornaria a la primera infantesa dels meus fills. Hi ha coses que es poden fer una vegada, dues no. I una, ja no vull cansar més els meus oïdors, diuen: he renunciat pels meus fills a tantes coses que em faltaven. I enmig de totes aquestes suposem que n'hi havia d'altres, potser més estàndard, no? Sí, més estàndard, però aquestes eren un número molt significatiu. No eren... Perquè l'altre dia, quan parlàvem d'aquells casos de nens mals tractats, que un altre dia en parlarem molt específicament d'això, d'alguna manera tu em deies que potser eren casos aïllats. I de la mateixa manera que els maltractes no són casos aïllats, aquestes respostes tampoc són escollides només com a cas aïllat, sinó com a respostes que s'han donat molt. El que voldríem indicar és que no podem acceptar trucades al 2050-33 de gent que vulgui explicar alguna cosa sense sortir per la ràdio. En absolut. No podem admetre que telefoneu i digueu alguna cosa als nostres companys que estan al control. Si voleu dir-hi la vostra, us passem per antena, sortireu per la ràdio. Això no s'ha privat mai a ningú en aquesta casa. Continuem, Emília. Sí, és clar, totes aquestes respostes i tot el que hem anat dient durant tots aquests dies ens fan pensar molt, i jo ho he portat aquí perquè els meus oïdors també en pensin una mica, no? Perquè tots aquests testimonis parlen precisament d'això, de desencant, de renúncia i de tot el que diríem de negatiu que per moltes dones significa la maternitat. Fixa't que fan servir verbs com menjar, xuclar, absorbir, buidar, destruir, devorar. Llavors, és clar, existeix l'amor de la mare en les relacions mare-fill o només en aquestes relacions un sentiment com en totes les altres relacions? És a dir, en qualsevol relació d'un ser humà es dona el sentiment d'amor, odi o indiferència. I en l'amor de mare es dona exactament igual i amb dosi que varia segons els casos, precisament. Llavors, esclar, què passa? Existeix l'instint maternal o només és un engany? Potser un engany destinat, no sé, no?, a persuadir a les dones que tenen de fer el treball que potser una altra no vol. Ara, en aquests moments, hi ha una persona que ens està escoltant i que vol espontàniament entrar en el nostre programa. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, és que jo el que volia dir és que considero que no només
hi ha mares que opinin com vostè acaba de dir, sinó que crec que deuen ser la minoria i que crec que tenir fills és molt positiu i molt maco i que, vamos, que jo volia fer públic això, doncs que també se sapigués i que crec que encara que vostè digui que aquesta encosta doncs n'hi ha moltes, jo crec que la immensa majoria doncs realment ens hem dedicat als fills i a més amb molt de gust i hem tingut moltes compenses, t'han ensenyat moltes coses i t'han ensenyat també a disfrutar i a viure intensament la vida i no per això has hagut de perdre res de la teva pròpia personalitat, al contrari, has adquirit moltes altres coses, que poden haver gent que realment pensi això, doncs que l'han xocolat i no sé què, però realment em fa l'efecte que ha de ser minoria, doncs, per dir-ho d'una manera. No es pot donar com una cosa global ni com una cosa d'exemple, perquè, vamos, jo crec que hi ha d'haver moltes mares que se senten ferides al sentir això, no? Perquè els fills xuclen per nosaltres que els xuclem amb ells, vull dir... Té tota la raó. I a més, vull dir, te donen moltes compensacions. Fan molt feliç. Només que et mirin i et riguin ja et fan feliç. És cert. O només poder-los mirar quan dormen ja estàs. Només volia dir això. Sí, el que s'està tractant de parlar en aquests programes és que això, per sort, és una realitat i cada vegada és una realitat més numerosa que moltes mares realment estimen i accepten els seus fills i perquè precisament els poden, diríem, pensar i desitjar. Però el que intentem a través d'aquest programa no és dir que no existeix l'amor de mare, que existeix per sort. Jo també sóc mare i m'estimo molt els meus fills i he disfrutat molt amb ells. Ara bé, el que passa és que el que es pretén dir és que aquest amor no es dona perquè sí, no es dona pel fet de que una dona queda embarassada i ja està, sinó que es dona com una acceptació molt voluntària d'aquesta dona dels seus fills, que és un altre pas de maduresa de la dona, cosa que fins ara no s'ha donat. Però no vol dir que no existeixi, molt al contrari. El que passa és que el que estem volent dir és que no existeix com instint. No és un instint que es dona perquè sí. És una opció que fa la dona d'esperar, d'estimar, de cuidar i d'ajudar a créixer en aquells fills. Moltes gràcies per la seva participació. Bueno, vale, gràcies. Adéu-siau. Bon dia. El 2050-33, en aquest cas ens ha apropat l'opinió d'una dels nostres oïdores. Jo precisament avui, a més, m'agrada les coses quan en parlem, doncs, no sé, portar exemples i portar... I ara m'ha vingut bé perquè, bueno, una mica estic fent com d'advocat del dimoni, sembla, no? Sí. És com si estigués... A mi em dóna la sensació, mira, em permets, Emília, em dona la sensació que t'ha agradat molt i molt que et telefonessin i et diguessin el que t'han dit. Exactament. Que sí? Que ho estaves esperant? Sí, tenia moltes ganes. Però és una mica per ensenyar l'altre costat, que és el que no es parla, que és el que no es diu, i per desmitificar una mica això, no? Molt bé. Doncs abans de desmitificar-ho més, agafem aquesta altra comunicació. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Jo trucava per recolzar la trucada que ha fet aquesta altra senyora abans, donant-li tota la raó, i crec que, vull dir, totes aquestes mares que diuen tot això, vull dir, podien pensar-ho antes de tenir una criatura. Exactament. Aquí anàvem. Hi ha molts de mèdics i moltes maneres, vull dir, com per una persona no quedar embarassada, vull dir, sense esperar-la, sense voler-la estimar. Exactament, exactament. Només era per això, eh? Gràcies per la trucada. Adéu-siau. Gràcies pel programa. Gràcies. Adiós, bon dia. Bon dia. Llavors, això, no? Avui volia portar perquè vull també una mica demostrar com això fereix en l'individu i el traumatitza per tota la vida. Aquesta manca d'amor, aquesta manca d'estimació, aquesta manca d'acceptació. I vaig trobar, i em va portar una mestra, un poema d'una nena, traduiré així, bueno, literalment quasi, que una nena que està molt traumatitzada i després diré el per què. És molt curtet. Diu, oh, que trista és la vida, encara que de vegades tingui sorpreses bones. De vegades desitjaria no haver nascut. De vegades desitjaria morir, perquè igualment jo no faig res en aquesta vida. Sé que sóc un destorb per tots, però no ho puc remediar. I per això sempre estic plorant, perquè plorant és l'única manera que me puc consolar. Sé que és trist no tenir pares, però encara és més trist tenir-los i que no t'estimin.
Aquesta nena és una nena que precisament, nena de 13 anys, és una nena que a casa seva sempre se li ha dit que no l'estimaven perquè havia nascut nena i ells esperaven un nen. Nova trucada, hola, bon dia. Bon dia. Endavant. Bon dia. Escolta, jo sóc una mica mal pensada, I penso, a veure, aquesta enquesta que has llegit tan tremenda, està feta amb dones que anaven a la plaça, que venien de portar els nens a col·legi, que sortien del cinema, amb dones normals, o estava feta a casa d'un psiquiatre, amb dones neuròtiques, amb dones nervioses, amb dones pobretes que patien, i que per això contestaven això. No, aquesta enquesta està feta i precisament, potser la meva falla, i és per la manca de temps que tenim aquí a la ràdio, la meva falla és no haver dit que aquesta enquesta estava passada entre dones d'una revista francesa que, a més, eren dones de classe mitja i dones que, a més, se'ls hi feia dir quins estudis tenien, quina educació. Érem dir, amb mares, el que en podríem dir, entre cometes, normals. Perquè una mica el que estem intentant dir és que moltes vegades això que aparentment és tan normal, al darrere amaga moltes coses que no en són tant. I el que passa és que les persones, quan ens refugiem darrere de l'anonimat, en una enquesta precisament, és quan diem les coses que realment sentim. Vostè sap molt bé que moltes vegades diem una cosa de cara a fora i en pensem una altra. Sí, verdaderament. Però és molt cru, És cru, però és la realitat. Sí. És la realitat. Sí. Miri, jo i avui no el tocaré aquest tema, perquè el vull tocar el proper, però només vull dir que, i la xifra és oficial, a Catalunya tenim, només a Catalunya, a l'any, 7.902 casos de nens maltractats entre 0 i 15 anys. Fixi-se que a partir de 15 anys, que és quan el noi ja ha crescut, i la noia també, i s'hi pot tornar, al pare o a la mare, ja no hi ha maltracte. És molt estrany que n'hi hagi. I a tot l'estat espanyol tenim 51.572 nens a l'any maltractats. És una xifra força important. I fixi's que són casos detectats, no aquells que de vegades passen per la consulta d'un psicòleg, perquè el nen, doncs, hi ha una sèrie de maltractes d'un altre tipus. O aquells que ni tan sols passen per una consulta. Exactament. Els anònims. Doncs la llei no podria arreglar això, de manera que aquests nens tan maltractats i no desitjats poguessin passar a formar part d'una família que els desitja, d'uns pares que no tenen fills i els desitgen. La llei fins ara ha estat una llei, desgraciadament, molt retrasada. Pensi que només fa, doncs, com 5 o 6 anys que, i ho parlàvem l'altre dia, una mare deixava un fill a la maternitat i si el anava a veure un dia cada 6 mesos tenia dret sobre amb ell. Sí, això s'ha començat a arreglar ara. Però fixi's que és algo i ara se va formar una comissió precisament per fer tot el seguiment d'aquests casos i que és un grup que es diu Grup d'Estudi sobre la Infància Maltractada i Abandonada i que no sols es dona a la ciutat sinó que es dona a molts llocs, no? I bé, és que no tenim temps, em diuen que hem d'acabar. No. Gràcies. Podem encara continuar uns minuts el que volia... Gràcies a la seva participació. Sí. Podem continuar uns minuts més. Avui el telèfon sembla doncs, que té molta requesta. En tot cas, el que jo vull insistir és que Emília Ros no vol dir que no hi hagi amor de mare, ni molt menys, sinó que ha qüestionat l'amor de mare com a cosa natural. Pel sol fet d'haver parit una criatura ja s'ha d'estimar una criatura, sinó que és una opció que la dona pren davant la circumstància de ser mare. Exactament. De tota manera, el telèfon continua trucant. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Miri, jo només volia parlar-li del que estan dient, que és molt difícil ser pares, Sí. I mares. I moltes vegades, pues, som nosaltres que perdem els fills, no? Que, no sé, em sembla que els donem més de lo que podem, hi ha vegades, i després ens queixem, com deien aquestes senyores, que ens estiren, que ens aixufen i totes aquestes coses. Jo crec que la majoria de les vegades és culpa nostra, no? Sí, no, miri, jo no diria. Ja l'altra temporada, Sí. quan explicava, i no sé, hi ha vegades jo em penso que la culpa és dels pares, que els fills no siguin tal com han de ser, no? Sí, miri, el que passa és una cosa que és així, i és que quan un és pare, quan un és mare, resulta que en el moment en què ja ho és, no ho pot assajar. És un paper que no pot assajar, que
bé, es dona en aquell moment i ja està. I que hi ha escoles per tot i que no hi ha escoles de pares i que potser n'hi haurien d'haver una mica perquè ningú ens n'ha ensenyat això. I anem aprenent a mida que ho anem fent, no? I sí, en tenim ganes de ser-ho, que tot s'ha de dir. I el que passa que, esclar, no hi ha cap fill que demani per néixer. I el que han dit aquestes senyores pues, està molt mal fet, molt mal dit. Perquè pues, al final moltes vegades deixem fills per un caprici dels seus pares. Sí. Per un rato de... Sí, senyora. O per haver begut massa, o per alguna tonteria sí. i acabat de pagar-ho després. Miri, ara vostè em suggereix a mi una cosa que vaig sentir en una reunió social on una senyora li deia a l'altra, i això ho vaig sentir jo. Li va dir, mira, ara vull tenir un fill perquè m'avorreixo molt. Li estava dient a l'altra que, molt bé, que es quedaria embarassada perquè estava molt avorrida. I després diria pues, que el fill pues, la tindreix i tot això. Sí, o el posaria quan té un any a la guarderia perquè li destorbava, i etcètera, etcètera. Sí, és veritat. Gràcies per la seva participació. Adéu-siau. Emília Ros, a veure, aquí aquest locutor que no és pare, en dono fe, es pregunta i possiblement et faci ara la pregunta que s'està fent a casa seu molts que sí que ho són de pares. És a dir, veiem que els pares sempre solen tenir la culpa de tot el que els hi passa als fills. Aleshores, els pares generalment no han estudiat psicologia, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha, suposo, una manera d'educar els fills intuïtiva. Aleshores jo el que em pregunto, no s'han de sentir culpables la gent pel sol fet d'haver portat una criatura al món, perquè dona la sensació que els pares sempre tenen la culpa, és a dir, si se'ls hi posa massa mà dura, perquè se'ls hi posa mà dura. Si no se'ls hi fa, en fi, agafar les coses pel camí que un pensa que és recte, perquè no se'ls hi feia, etcètera, etcètera. A mi em dona aquesta impressió, no?, que els pares sempre tenen la culpa de tot el que els hi passa als fills. Aleshores, què hem de fer? No tenir fills? Això és una opció que ha de fer cada un. Precisament, jo estava llegint l'altre dia, aquesta no la porto avui, però una altra enquesta en la que es demanava de cada 100 matrimonis, 28 parelles que vivien sense fills, que havien optat per no tenir fills, deien que no en volien tenir perquè era un destorb entre la parella i que així estaven molt feliços. Això és una opció que pot fer cada un. És a dir, tu m'has plantejat alguna cosa que és molt important, i és... a veure, la gent pensa que perquè es casa ha de tenir fills. I això no és així. Un es casa per estar amb un company, per estimar-lo, per donar-li coses, per rebre'n també, per enriquir-se un home i una dona. Si com a conseqüència d'aquest enriquiment desitja tenir un fill, molt bé, serà un nano sa, serà un nano estimat i serà un nano feliç, perquè l'hauran buscat com una conseqüència d'aquella fusió, d'aquell amor. Ara, que es busqui o que vingui un fill sense pensar-lo, sense que una parella estigui consolidada, una parella primer s'ha d'acostumar l'una a l'altra, sense que sàpiguen realment què volen, com això, com un entreteniment, o perquè ha de venir, o perquè ja se sap que, mira, si dos es casen han de tenir fills, això és el que s'ha d'evitar. Perquè no és tan important tenir fills com portar un fill al món i ajudar-lo a ser adult i a que faci el camí de la seva vida com un ser humà complet, no com un ser humà tarat, desgraciat, traumatitzat, i com un ser humà que realment pateix perquè, bueno, li han passat una sèrie de coses. Aleshores, el que jo en aquest cas em preocupa més és el fet dels que sí que, en aquest cas, volen aquest fill i volen fer tot el possible perquè la cosa hi vagi bé. No se'ls hi pot arribar a crear un, diguem-ne, complex d'estar, diguem-ne, atormentats per allò de si ho estic fent bé o si ho estic fent malament? Veiem que, en fi, la culpa sempre sol ser dels pares. Sí, però això ens... Bueno, la culpa. Els pares tampoc no tenen culpa de la seva pròpia història, perquè, evidentment, un és pare i un és mare segons ha sigut fill abans, no? És a dir, també aquest amor de mare, aquesta dedicació està en relació, i de pare, està en relació amb la història de cada un. Això és evident. Ara bé, aquí hi ha una cosa molt important, que esclar, no l'hem tocada perquè tantes coses es podrien tocar, i és no obsessionar-se tampoc per les coses. Si un fa tot el que creu tranquil·lament que fa i que ha de fer, doncs això està molt bé. No passa res, perquè el nen també ha d'aprendre que el ser humà, que els seus pares, doncs realment s'equivoquen,
com tots ens equivoquem, perquè això ens porta a una altra cosa. La fantasia que tenim quan ens casem o tenim fills, de que hem de ser aquell pare i aquella mare ideals i perfectes, i que hem de donar aquesta imatge en el nostre fill. No és veritat. També, un dia ho dèiem l'any passat, que precisament, si un pare, si una mare, jo que sé, ha renyat un fill i creu que ha estat injust i s'ha equivocat, doncs molt bé. Després va allà i diu, escolta, noi, mira, estava empipat, estava distret i t'he renyat. Perdona, ho sento. Però és que hi ha una mena de mite, també, que ha de ser el pare perfecte i la mare perfecta. No és això. Has dit És estimar. l'expressió que estava esperant, a més que és estimar, que és no obsessionar-se. Exactament. Emília Ros, doncs la setmana vinent... No sé si continuarem, potser perquè no hem pogut acabar. D'acord. Fins divendres vinent. Adéu-siau. Adéu, bon dia.